dia 21 hi ha un casal de Nadal de vòlei que serà molt divertit i aprendrem moltes coses. Nosaltres estarem allà. Animeu-vos a venir. Aquí en Balonmano nos lo pasamos muy bien. Os invitamos a que el 21 de diciembre vengáis aquí. El dia 21 de desembre os convidem a jugar escacs amb nosaltres. Os convidem el dia 21 a entrenar. Animeu-vos. Us esperem. Venimos el dia 21, lo pasaremos muy bien. El Campus Day és un casal esportiu d'un dia per nens i nenes de 6 a 12 anys. Es celebrarà el 21 de desembre. Si vols participar, inscriu-te. Les places són limitades. Tens temps fins al 18 de desembre. Consulta les entitats organitzadores. Venir al Campus Day és molt divertit.